Començo a gravar. Molt bé. Doncs comencem aquest curs superinicial des de zero de programació lineal. El primer que haurem de tenir en compte és el que són les inequacions. Vale? D'inequacions podem tenir amb una variable o amb dues variables. Si és amb una variable, que podem tenir 3x més 1 igual, perdó, més gran o igual que 3. D'acord? Quins punts compleixen que la x és, no? Que la x, el 3x més 1, quins punts x compleixen que 3x més 1 és més gran que 3. D'acord? Clar, això, a diferència de les equacions, les solucions, és un interval, no? És un conjunt de valors que pot prendre la x. Com ho resolem? Segurament les equacions d'una variable us l'han ensenyat a resoldre com a mínim de dues maneres diferents. Una que és, fas com si fos una equació, però en el moment en què multipliques per un número negatiu, aquesta inequació canvia. Bueno, és una manera algebraica de fer-lo, però a mi no m'agrada massa. D'acord? A mi m'agrada més resoldre, doncs, quan tinc això, posem l'equació. D'acord? I l'equació és 3x més 1 igual a 3. Resolc l'equació. 3x igual a 2, x igual a 2 terços. D'acord? I llavors ja sé que les meves solucions serà la recta real, aquí el 2 terços. D'acord? I llavors la meva solució és o d'aquí cap al més infinit o d'aquí cap al menys infinit. No tinc dues opcions. O sigui, la meva solució serà tots aquests o tots aquests. D'acord? Com sé quin és quin? Jo ja sé que les coses canvien a 2 terços. Fixeu-vos com s'assembla això quan estem buscant creixement i decreixement. És que és exactament el mateix. Estic buscant quan una derivada és positiva o és negativa. Per tant, el que estic buscant una derivada més gran igual que 0 o més petit igual que 0. D'acord? Per tant, estic fent exactament el mateix. Llavors, què faig? Agafo un punt, el 2 terços és 0,66. D'acord? Doncs agafo el 0. El 0 és molt senzill d'agafar. D'acord? I vaig a comprovar si el 0 compleix això o el 0 no ho compleix. Llavors veig 3 per 0 més 1 és més gran o igual que 3. D'acord? És a dir, 1 és més gran o igual que 3? La resposta és no. D'acord? Per tant, el punt 0 no compleix això. Si no compleix això és que tots aquests no compleixen. És a dir, quina és la meva solució? Tots aquests. Per tant, la solució és, bueno, podríem posar això, des del 2 terços fins al més infinit. D'acord? Una altra cosa que ens plantegem, agafo el 2 terços o no l'agafo? El 2 terços l'he d'agafar? Bueno, doncs, clar, aquí tinc una igualtat. Això vol dir més gran o igual. Per tant, quan la x és igual a 2 terços, tinc la igualtat. És a dir, també és una solució. Per tant, realment la solució no és aquest interval, la meva solució és aquest interval. D'acord? Des del 2 terços, agafant-te, moltes vegades això ho posàvem agafant, no? Agafant el punt així d'allò o el punt 8. Recordeu això com ho feien? Doncs, llavors la solució és aquesta. Per què ho faig així? Perquè si això ho compliquem una mica més i fem de segon grau, d'acord? Per exemple, deixem buscar un exemple que sigui facilet. Vale. Si busco, per exemple, quan x al quadrat menys 2x menys 3 és més gran o igual que 0. D'acord? I vull resoldre això. Clar, aquí el mètode algebraic de faig com si fos una equació i quan he de multiplicar per un número negatiu, doncs aquest es gira. Clar, és una equació de segon grau. Aquí la manera que tenim de resoldre és amb la fórmula. D'acord? Per tant, aquesta fórmula, clar, és un més menys arrel quadrada, no em queda clar si aquest signe me canviarà en algun moment d'aquella fórmula o no. D'acord? Per tant, què faig? Mètode que ja us he dit.
Plantegem l'equació. L'equació és aquesta. D'acord? Vaig a mirar on s'anul·la. Ara ja vaig a saco. Agafo la calculadora. Ja no estic resolent exàmens de selectivitat. Però m'enteneu, que amb un examen de selectivitat hauríem de fer això. Una polinòmica de grau 2, 1, menys 2, menys 3. Bueno, me surt el 3 i el menys 1. X igual a menys 1. A mi m'agrada posar-lo ordenat, perquè llavors quan ho posem a la recta real es queda millor. Per tant, fixeu-vos, torno a marcar. Tinc el menys 1 i tinc el 3. Ara fixeu-vos, les solucions que continua sent un interval, o bé és d'aquí a aquí, o bé la meva solució és tot el de fora. D'acord? No pot ser d'aquí fins aquí o d'aquí fins aquí. No, això no pot ser. D'acord? Sempre que són de grau 2, és o la part de dalt o la part de sota. O sigui, o la part de dins o la part de fora. Per què? Doncs perquè ve d'una paràbola. Ve de quan aquesta paràbola és positiva. Per tant, o la paràbola és així o la paràbola fa així. Per tant, sempre me trenca els intervals en la part de dins o la part de fora. D'acord? El mateix d'abans. Com sé jo si me quedo amb la part de dins o la part de fora? Vaig agafar un punt d'aquí. Vaig agafar el punt 0. I vaig a comprovar si compleix. Si compleix l'inequació, Bueno, doncs 0 al quadrat menys 2 per 0 menys 3 és més gran o igual que 0? És a dir, això és 0 menys 3 és més gran o igual que 0? No. Per tant, com que no ho és, deixem això posar una mica més gruixut. Com que no ho és, llavors ja sé que això no ho és. Per tant, la meva solució és el de fora. Només cal comprovar un punt. Perquè o és a dins o és a fora. Per tant, la solució, fixeu-vos, la solució s'escriu així. Des del menys infinit fins al menys 1. Aquí no... Bueno, deixem-ho posar així primer. I des del 3 fins al més infinit. Això vol dir unió. És aquest trosset, unió amb aquest trosset d'aquí. Hem d'agafar els punts o no? Aquest, el menys 1 i el 3 són bons? Compleixen? Doncs efectivament, perquè aquí tinc una igualtat. Si tinc una igualtat, vol dir que aquests punts són de la solució. La qual cosa, no són intervals tancats, la meva solució són un interval... Ai, no és un interval obert, és un interval tancat. Per tant, la solució és aquesta. Amb l'estratègia de primer miro on te canvien les coses, és a dir, tu m'estàs dient, això quan és més gran que 0? Bueno, doncs jo miro quan és 0 i vol dir a partir d'aquests punts la cosa canvia. Per tant, el que trobo és que canvia en el menys 1 i en el 3. I finalment busco un punt de fora. Algú me podria haver dit, bueno, doncs, i per què no, en comptes d'agafar el 0, un punt de dins, per què no agafes el 4 i mira si compleix? Bueno, doncs també podria fer 4 al quadrat, clar, el 0 és molt fàcil de fer servir, però a vegades te cau que les coses canvien just en el 0 i no el pots agafar. Menys 3. Això és més gran o igual que 0. Això és 16. Menys 8, menys 3. D'acord? Que són 16 menys 11. Són 7, 7, 5. Ara... ho dic bé això? Sí. És més gran que 0, per tant sí que compleix. És a dir, aquest, he agafat aquest i aquest sí que compleix. Aquest sí que compleix, per tant compleixen tots aquests i tots aquests. Perquè no és només un trosset, és o tot lo de fora o tot lo de dins. D'acord? Bueno. Equacions, fixeu-vos, les inequacions, les d'una variable, una variable de grau 2, podria ser de grau 3, fins i tot. Si fos de grau 3 i sortís per Ruffini, tindria 3 trossets i hauria de mirar què passa a cadascun dels trossets. Perquè sí que, quan és de grau 3, les funcions... Ara ja més o menys comenceu a conèixer el tipus com són les funcions. Les de grau 3 són així. Per tant, si jo vull saber quan són positives o quan són negatives,
que serà d'aquí fins aquí positiva i d'aquí fins a l'infinit. D'acord? Per tant, si m'estiguessis dient, no? Jo faria d'aquí a aquí i d'aquí fins a l'infinit. D'acord? Per tant, s'han de comprovar cada tram. En aquest cas, si són de grau 3. Bueno. Passem a les equacions de dues variables. Inequacions, eh? Per tant, dues variables és x, no? 3x més y més gran igual que 5, per exemple. D'acord? Al final, això ho normalitzem i posaríem... Per tant, sempre és més gran que 0 o més petit que 0. D'acord? Doncs, per resoldre-ho, ho farem igual que ho hem fet amb les altres. Resol la igualtat, resol l'equació. Però, clar, això d'aquí és l'equació d'una recta. Per tant, els punts que m'estan separant és una recta. És més, les solucions seran punts x, y. Per tant, les meves solucions estaran viuran en un pla. Ostres, vale, el primer molt bé i el segon. D'acord? A veure si em deixa agafar. No, amb el llapis no em deixa agafar. Bueno, cap problema. Un ratolí. Vale. Per tant, el que tinc és que la solució serà una regió del pla. És més, si això, si jo dibuixo aquesta recta, com dibuixo una recta? Doncs busco dos punts. D'acord? Després discutiré per què no, per què vull tres punts. Però bueno, busco dos punts. Quan la x és 0, això és 0, me queda y menys 5 igual a 0, passa això, y és 5. D'acord? Si posés aquest, quan la y és 0, em quedaria que la x és 5 terços. Bueno, ho podria posar, eh? Però sempre m'agrada més que no sigui fraccions, eh? Perquè a l'hora de dibuixar és més fàcil. I agafo un tercer punt. D'acord? Agafo un tercer punt perquè... Bueno, ara ho explicaré. Si agafo un tercer punt, quan la x és 2, 3 per 5, això és 5, 5, la y és 0. 6, perdó, 6 menys 5, 1, la y és menys 1. Vale? Per què dibuixo 3 punts? Perquè si només em quedo amb 2, imagineu que jo només em quedo amb 2, els dibuixo, per exemple, x igual a 0, y igual a 5, i, jo què sé, aquest me l'invento, però el dibuixo per aquí. D'acord? Clar, què passa si m'he equivocat? Amb algun càlcul, alguna cosa? Doncs que aquesta recta estarà mal dibuixada i tot el que dedueixi a posteriori estarà malament. Què passa si agafo un tercer punt? Doncs que si al dibuixar el tercer punt me surt aquí, op, alguna cosa no va bé. Els tres punts han d'estar alineats perquè són d'una recta. Per tant, calculo un tercer punt perquè si aquest m'està aquí, oh, potser és aquest el que està malament, o potser és aquest el que està malament i és això, o potser és el tercer punt que jo he calculat que està malament. Amb la qual cosa estic detectant que alguna cosa no he fet bé. D'acord? Llavors, el que m'agrada és això, dibuixar tres punts per assegurar. Eh? Fixeu-vos que si ara, més o menys, vaig a posar-li aquí 2, 4, el faig de 2 en 2, perquè en principi ho podem fer com vulgueu. Aquest punt d'aquí, el 0, 5, el baixo aquí. Ara estic fent molt, molt, o sigui, després ja ho farem bé, eh? Però el 5 terços, bueno, doncs, 5 terços, li dius així, la calculadora és molt llesta i te diu 5 terços, 1,6, d'acord? Per tant, més o menys per aquí. I si la
I si la x és 2, si estic aquí, la y és menys 1. Estic aquí. Ja me surten més o menys alineats. Per tant, jo dibuixaria la meva solució, seria aquesta. Vale. Raül, una digues. Cosa. Sí. És que te'n recordes d'aquell examen que em va passar, que em vaig... O sigui, no sé per què, digue'm tonta, perquè és la part més fàcil, però és que no, m'acosta molt trobar punts. O sigui, la lio molt o poso punts molt junts o alguna cosa i després la recta no me queda... Bueno, en principi sempre has de buscar punts. O sigui, aquest punt va molt malament, perquè yeah. no dibuixaré l'1,6 periòdic a sobre, saps? Llavors el que busco és que, bueno, punts que estiguin... Bueno, que sí, a la CLE no ha de ser en plan allà superprecís, no? Si et fem, per exemple, el que has fet tu ara... Però com més precís ho facis, ah, millor, més fàcil serà detectar errors. Ah, d'acord? Vale. Llavors, alternativa, si voleu, calculadora, menú... menú taula, on està la taula, full de càlcul, aquí, menú taula, d'acord? Vaig a fer una taula de valors, la calculadora ho fa, d'acord? El que passa és que quan ho fa la calculadora, el que fa la calculadora és com a, en forma de funció, d'acord? Menys 3x més 5, no? T'ho dona així, d'acord? Són equivalents, Això és la forma general de la recta i aquesta és l'equació implícita, Podeu triar el que vulgueu. Llavors, si li doneu així a la calculadora, menys 3x més 5, d'acord? A la gent no li poseu res. I diu, on te vols començar? Vull començar en el menys 8. I on te vols acabar? Vull acabar en el 8. I vull saltar d'un en un. I te dono una llista de valors, A veure que ho poso. Em lligo aquí, que es vegi ben gran. Te dono una llista de valors. En el menys 8 val 29. Bueno, aquests valors són molt grossos. Vale, vale. D'acord? Per tant, quan la x és 0, l'altra val 5. Quan la x és 1, val 2. Quan és 2, val menys 1. Sí? D'acord? Llavors pots calcular així. I aquí podries, entre tots aquests punts, d'acord? Si jo, per exemple, si la meva funció, aquesta perquè ha sortit molt fàcil, però si això fos dividit per 4, d'acord? Doncs clar, fixa't, que surten molts de decimals, però aquí a rebre perquè el... perquè aquí m'ha fet un segon, No, 0 perquè ha dividit per 0, no? Ah, sí, perdó. Menys 3. Menys 3 partit per 4. Bueno, què? Menys 3 quarts de x. Vale, d'acord? Si ho poso així, li dic que me calculi valors, veuré que hi ha valors. Veus? Quin agafaré aquí? El menys 4. Agafaré el 0. Agafaré el 4, vale? Perquè em donen números enters. Per tant, aquí me fa tota una escombrada i llavors jo trio més o menys els que me vagin bé. És una altra manera que ho podeu fer. D'acord? Llavors, continuo. Això és la frontera. És el que m'està separant les solucions... D'acord? D'unes solucions d'unes altres. Ho dic perquè, clar, llavors la solució què serà? La solució serà, fixeu-vos, això és infinit, se'n va infinit cap aquí. Per tant, la meva solució serà o tota aquesta part d'aquí, o bé tota aquesta part d'aquí. D'acord? D'aquí cap aquí o d'aquí cap aquí. Per tant, les solucions són semiplans. D'acord? Això és un semiplà. És la meitat del pla, de tot. D'acord? Llavors, com fem per saber si agafo el blau o agafo el groc? Doncs agafo un punt que tinc, no? Un punt que pugui calcular fàcil, per exemple, el 0, 0. Vaig agafar el 0, 0. El 0, 0 compleix
la meva inequació? Comprovem-ho. 3 per 0, més 0, menys 5 és més gran o igual que 5, que 0? Menys 5 és més gran o igual que 0? No. Per tant, el 0 no és de la meva regió. Per tant, quina és la meva solució? Això. Raül, si en vez de tenir un semi... Bueno, és que potser és el mateix. Si tens una regió factible, en plan que tens més d'una equació, t'has d'agafar un punt que sigui de dintre, no? Sí, és el mateix, és el mateix. El raonament... No, podries agafar un punt de fora. Ah, o sigui, tu agafes qualsevol punt. Qualsevol punt. Si compleix, vale. Vol dir, vale, tots els que estan reunits amb ell, ho seran. Si agafo un de fora i me diu que sí, vol dir que és tot el de fora. D'acord? Molt bé. Llavors, la solució és aquesta. Com ho escric jo, això, en forma d'interval o així? No puc. No puc escriure en forma d'interval. Per tant, les solucions de les equacions de dos variables són dibuixos. Són regions del pla i les he de dibuixar. No hi ha manera de dir és la part de la dreta o la part de l'esquerra. No hi ha manera. Llavors, si no teniu colors, d'acord? Perquè la selectivitat, a més, no us deixen fer servir el vermell i aquestes coses. Jo us recomano aquests fluorescents que teniu ara pastels, que estan tan de moda, que no són massa agressius. Doncs jo us recomano això, fer servir d'aquests. Alternativament, el que es fa moltes vegades per no carregar de colors és dir, és fer això. D'acord? Dibuixo la recta i li poso unes fletxetes aquí. Així es queda molt clar. Quina és la meva regió solució? Aquesta d'aquí. D'acord? Molt bé. Això és una inequació amb dues variables. Què passa si tinc una inequació? Una inequació o un... Bueno, diguem-ho diferent. Què passa quan tinc un sistema d'inequacions? Quan tinc un sistema d'inequacions vol dir que tinc, doncs, ax més bi més c més gran igual que 0, una... Per exemple, aquest pot ser més petit igual que 0, això es depèn, d'acord? I fins i tot aquestes primes no vol dir derivades ni res, vol dir que són unes altres variables. Imagineu que tinc això. Doncs clar, quan jo hagi de resoldre això, la resoldré primer per separat. Resoldré aquesta, d'acord? O sigui, el procediment és el següent. Aquí tinc el meu eix coordenat, vale. D'acord? Per exemple, va, aquesta la dibuixaré en groc. Vaig a dibuixar la meva recta. D'acord? Imagineu que la recta, doncs, és... Suposem que ja l'he calculat i la meva recta em surt això. D'acord? Calculo si és la part de dalt o la part de sota i li poso. Per tant, la groga és aquesta solució, aquest pla d'aquí, aquest semipla d'aquí. D'acord? Llavors, la verda, aquesta la pintaré de verd. En aquest, la igualtat... Imagina que a la igualtat em surt una cosa així, em surt aquesta recta d'aquí. I també podeu suposar que m'estic quedant amb aquesta part d'aquí. D'acord? I ara suposem que aquesta... Estic fent el mateix, ho dic, per cadascuna jo el que faig és dibuixo, la resolc per separat, però en el mateix dibuix, aquesta és la gràcia. Ho faig tot en el mateix dibuix. Calculo aquest. Imagino que me surt així. I la meva solució és... això d'aquí. D'acord? Quan jo estic fent un sistema m'està dient busca'm les solucions que coincideixin, que siguin solució d'aquest i solució d'aquest. Per tant, si jo tinc això dibuixat, quina serà la meva solució? Clar, la meva solució serà tots aquests punts d'aquí, no? Per tant, la meva solució és aquest triangle.
D'acord? La meva solució és aquest triangle. Això, aquesta solució, aquest conjunt de solucions, se li diu, quan esteu fent un programa, un problema de programació lineal, se li diu regió factible, perquè és la regió solució. D'acord? Vol dir que és una regió on és factible que es compleixi totes aquestes restriccions. Són regions, són punts que poden complir aquesta regió. D'acord? Moltíssimes vegades haurem de calcular els vèrtexs. D'acord? Hauríem de calcular aquests vèrtexs. Com calculem els vèrtexs? Doncs fent sistemes amb les rectes, no amb les desigualtats. Si jo faig, per exemple, la groga i la verda, faig un sistema amb aquests dos, no surt un punt, perquè són dues incògnites, dues variables. Si faig la verda i la rosa, aquestes dues, me surt aquest punt. I aquesta, me surt aquest punt. D'acord? I, habitualment, els hi posem un nom. D'acord? Per tant, de moment no estic fent cap problema de programació lineal. Simplement són sistemes d'inequacions. D'acord? Ara sí, ara anem perquè seria un problema de programació lineal. Un problema de programació lineal tenim... No, deixa'm fer-ho amb un altre color... Tenim dues variables involucrades. Tenim un conjunt de restriccions. Això és el sistema d'inequacions que hem fet abans. D'acord? I tenim una funció objectiu. És una funció que també és de dues variables, una funció objectiu que escriurem així, de dues variables. Llavors, amb un problema de programació lineal, tindràs les dues variables definides, tindràs un conjunt de restriccions, és a dir, no pots gastar més de, no sé, no pots fabricar més de 200 cotxes, o el número de cotxes ha de ser la meitat que el número de motos, o com a molt en el magatzem m'hi queden 400 vehicles. Tot això estan donant restriccions a les dues variables. Per tant, aquestes restriccions tindran una forma d'aquest tipus. D'acord? Com que tinc un conjunt de restriccions, jo sé que tot això d'aquí són possibles solucions. Tot aquest triangle serien possibles solucions de quantes motos i quants cotxes jo puc construir. Llavors, d'entre totes aquestes possibles solucions, hi haurà alguna que em faci guanyar més diners o em faci tenir menys costos o qualsevol altra cosa. D'acord? Aquesta funció d'aquí, la funció objectiu, serà d'ingressos o una funció de costos o alguna funció o de guanys directament. D'acord? Llavors el que buscarem serà fer-la màxima o mínima. D'acord? Perquè si són costos vull que siguin mínims i si són ingressos vull que siguin màxims. Per tant, hem de maximitzar aquesta funció. Buscar-li un màxim o un mínim. Problema. Això és de dues variables. Aquí no puc derivar. Aquest matí he dit que en el fons, el mètode que estem fent servir sí que deriva i sí que fa unes derivades parcials i fa una cosa així. Però com que és un problema molt senzill, aquí no caldrà parlar de derivades. D'acord? De fet, quan estàvem fent això, no sabíem ni què era una derivada. Llavors, aquí hi ha dos grans teoremes, dos grans resultats. Importants. El primer, la regió factible. És convexa. D'acord? Convexa vol dir
que no fa això. O sigui, la meva regla factible no té coses cap a dins. No sé com bueno, vull dir, això no pot ser. D'acord? No té coses entrades cap a dins. Sempre són coses per fora. Aquest triangle és convex. D'acord? No té hendidures així, eh? És a dir, no ens podrem trobar mai una regió factible que faci una cosa així. D'acord? Perquè fixeu-vos, això ho dic, insisteixo, perquè hi ha algun problema de la selectivitat que pregunta, explica per què no pot ser així la regió factible. D'acord? Clar, fixeu-vos, si fos així, si fos així, d'acord? Clar, quan jo agafo aquesta recta, m'estàs dient, bueno, és la part de dins, no? Però aquesta recta continua per aquí. I llavors m'hauries d'estar dient, bueno, per aquest tros és aquí, però per aquest tros és aquí. Impossible. Per què? Perquè tot prové d'aquí. De què és? O tota la part dreta de la recta o tota la part esquerra de la recta. I aquí, no sé si... Aquí tindria, no? Si fos... Epa. Si fos aquesta, que aquesta recta d'aquí que defineix aquesta frontera, aquí tindria punts a la dreta i punts a l'esquerra, i això no pot ser. D'acord? Per tant, la regió factible ha de ser convexa. I el segon gran teorema, que és el que ens estalviarà moltíssims càlculs, és que el màxim i el mínim d'F sempre s'agafa en un vèrtex. D'acord? Aquest és el gran resultat que em farà que la solució d'aquests problemes sigui relativament fàcil. Per tant, fixeu-vos, jo tinc una regió factible i el que m'està dient és que tots aquests punts d'aquí, tot això són solucions. D'acord? Per tant, d'alguna manera, infinits punts, eh? D'alguna manera jo dic, bueno, jo tinc una funció de costos, he de comprovar a tots aquests punts a veure què està passant, a veure d'on està el màxim. No, aquest teorema, aquest resultat me diu, si tens un màxim mínim, el tindràs o aquí, o aquí, o aquí. Ah, només amb aquests tres punts? Sí. No puc agafar dins ni fora? No, només amb aquests tres punts. Ah, doncs així calculo la funció en aquests tres punts i miro quin és més gran i quin és més petit. Oh, doncs això. D'acord? Per tant, el que m'està dient això és que només has de calcular aquest, aquest i aquest, i el gran és el màxim i el petit és el mínim. Ja està. D'acord? D'on ve això? Això ve de quan jo tinc una regió factible, la meva funció, la meva funció de costos també és una recta d'aquest tipus. D'acord? I la gràcia és que aquesta recta, conforme jo tiro cap aquí, vaig guanyant de manera paral·lela, eh? D'acord? Per tant, aquí tinc una solució. Aquí encara estic guanyant poc, d'acord? Per tant, aquest és el mínim. Guanyo més, guanyo més, guanyo més, guanyo més, guanyo més. Aquí l'A què passa? Re, perquè si continuo, guanyo més, guanyo més, guanyo més, aquí tindria el màxim. Per tant, aquí agafo el mínim i aquí agafo el màxim. I l'A què és? L'A no és res. D'acord? És a dir, que la funció de costos, la funció de costos és una funció, és això, eh? És una funció igualada a K. Igualada a una constant. Per tant, tens una família de rectes paral·leles. I quan deixen d'anar, no? Quan s'acosten a cap a la solució, conforme jo aquesta recta la faig més, no? Aquesta K és més gran, que és el que guanyo o el que perdo. Guanyo més, guanyo més, guanyo més. I aquí, clar, aquí guanyo el que sigui. És a dir, per exemple, aquí guanyo molt, però les restriccions de la meva fàbrica em fan que jo no pugui construir això. D'acord? Per tant, no em serveix. Jo he d'estar dins de la regió factible, perquè són tot el que compleix els requisits de la meva fàbrica o del que sigui. D'acord? Molt bé. Això és, en general, els problemes de programació lineal. D'acord? Llavors, vaig a buscar un exemple. Bueno, de fet, a la selectivitat hi ha dos tipus. Raül. Digues. Que marxo a treballar, vale? Que me'n vaig. Molt bé.
Adeu. Adéu. Merci. Bé, bàsicament en tinc de tres tipus. Tinc aquest, amb enunciat i context. Aquests són els més, no diria els més difícils, són els més llargs, perquè tens un enunciat, t'has de muntar les inequacions, quan tens les inequacions dibuixa la regió factible, quan tens la regió factible calcules els vèrtexs i mires a veure com va la funció objectiu a cada vèrtex. Per tant, és una cosa llarga. De vegades, tens les inequacions i la F. D'acord? Per tant, ja dones les inequacions, no he de fer la traducció d'enunciat a inequació, ja m'estalvio feina. I, finalment, hi ha uns que el que et donen és el dibuix. I a partir del dibuix et demanen les inequacions. D'acord? Llavors, només ens trobarem d'aquests tres. Aquest és molt més habitual, d'acord? Per això, quan parlava de que heu de gestionar els tempos, vale, és molt fàcil de fer els de programació lineal, però són llargs. O sigui, compteu que potser t'estàs mitja horeta fent un problema d'aquests. D'acord? Vaig a rescatar algun que tingui per aquí. A l'Espau del Juny. N'hi havia un o no? Aquest. Molt bé. Rescato aquest. D'acord? Que és del juny de l'any passat. Bé, una fàbrica, es veu bé? Disposa, aquest és del primer tipus, eh? És a dir, començo pel més difícil, perquè després els altres són a mig fer, ja et dono part de la feina feta, per tant és continuar. Vale? Llavors, el primer que hem de fer aquí, buscar quina és la X i quina és la Y. I no és senzill, perquè de vegades et diuen estic fent formatges i mantegues, i faig servir lleig i faig servir nata. Ah, ostres, llavors la X què és? O sigui, la X i la Y què és? Mantega i llet o és nata mantega i formatge o és nata i llet? Doncs no sempre és senzill, d'acord? Per tant, per buscar quines són les variables, el primer que faig és buscar què em demanen. Quantes bicicletes de cada tipus? Ah, o sigui que aquí me parla que hi ha bicicletes aquí, eh? Després, bicicletes de muntanya i de passeig. M'està parlant d'això. Però fixeu-vos que tenen acer i alumini. Per tant, la X què és? L'acer i alumini o són les bicicletes? Bueno, doncs per establir quina és la meva incògnita, ens anem a buscar el que em demanen. Ens anem a buscar al final. Per tant, calcula quantes de cada tipus. Bueno, doncs la X. Quantitat de bicis de muntanya. I la Y, quantitat de bicis de passeig. D'acord? Això és el primer que heu de fer, perquè si no després és un lío. Vale? Llavors, moltes vegades també, quan ara hem de... Aquestes dades d'aquí m'estan donant les restriccions, estan donant les inequacions. D'acord? Moltes vegades, i fins i tot a les solucions veureu que ho fan amb una taula. D'acord? Bueno, doncs jo també faré una taula. Posarem una taula aquí, no sé si em surt, si es veurà prou bé. Perquè surt d'aquest color tan guarri. Va, doncs no poso taula, és igual. Ja la faig a mà, la taula. D'acord? Cap problema. Fixeu-vos, jo aquí tinc la meva X i Y, sempre la posaré aquí, la X i la Y. D'acord? I aquí hi hauran sempre dos ingredients, aquest és força habitual, eh? Dos ingredients, si estic fent això, el formatge, hi havia la llet i la mantega, si estic fent aquestes bicicletes, tinc dos ingredients, entre cometes, que és l'acer i l'alumini. D'acord?
O potser qualsevol, fins i tot podria haver-hi un tercer ingredient, eh? Vull dir, n'hi ha algun, sobretot si mireu abans del 2010, que eren aquells tan llargs, que hi havia més de dues restriccions, que deien, vull fer rams de clavells, de roses i de margarites. Bueno, doncs tindríem els ingredients, entre cometes, serien les roses, les margarites i els clavells, d'acord? Ara anem a extreure la informació d'aquí. Diu, per a fabricar una bicicleta de muntanya, ai, perdó, aquí, muntanya, passeig, d'acord? Les X i les Y. Diu, per fer una de muntanya, necessito 1 quilo d'acer i 3 d'alumini. Per tant, per cada X, per cada bici de muntanya, jo necessito 1 quilo d'acer i 3 quilos d'alumini. D'acord? Per tant, cada muntanya... És a dir, si en faig 4 bicicletes de muntanya, necessito 4 quilos d'acer i 12 quilos, no? 3x quilos d'alumini. En canvi, per fer les de passeig, són 2 quilos de cada un dels dos metalls. 2y, 2y. D'acord? Molt bé. Per tant, això m'està dient... Vaig a buscar... Vale. Els 2 quilos aquests i aquest m'estan donant aquestes informacions d'aquí. Això i això. D'acord? Però encara no tinc unes restriccions. Ara fixeu-vos. La fàbrica disposa de 80 quilograms d'acer. Per tant, aquest acer pot ser el que sigui o no? No pot ser el que sigui. El número que jo calculi de muntanya i de passeig no pot fer que gasti més de 80 quilos d'acer. I això ha de ser més petit que els 120 quilos d'alumini. Per tant, aquesta restricció d'aquí es converteix en aquesta d'aquí. D'acord? Molt bé, ja tinc la... Fixeu-vos, eh? Quant d'acer jo gastaré? L'acer és això. El que gasti amb aquestes bicicletes més el que gasti amb aquestes altres bicicletes s'ha de ser més petit o igual que 80. El d'aquest més el d'aquest ser més petit o igual que 120. D'acord? Ja tinc dues restriccions. Aneu al tanto perquè aquí hi ha unes dues restriccions amagades, d'acord? Que no ho diuen enlloc, però que s'entén. Jo puc fabricar un número negatiu de bicicletes? Puc fabricar zero. Puc no fabricar-ne cap, per exemple, de muntanya, perquè no em surt rentable. Per tant, si no m'ha de sortir bé, no en compro cap. Podria ser zero, però no pot ser negatiu. Si una solució meva no pot ser, mira, doncs fas 40 de muntanya i menys 8 de passeig. Això no ho podem fer. Per tant, aquí hi ha dues restriccions, que és aquesta i aquesta, que la posem pel context. D'acord? Per què? Doncs perquè la X és una quantitat de bicis de muntanya i no pot ser negativa. D'acord? Però aquestes les hem d'afegir, perquè si no, no tindríem una regió factible. D'acord? Per tant, les inequacions ja les tinc. Són aquestes. D'acord? Però aquí me diu també que es vendran amb un preu... Què m'estan dient? Què m'estan donant aquí? En funció d'ingressos, no? Exacte. M'està dient els ingressos que jo tindré. D'acord? Per tant, d'alguna manera, això el que m'està donant és ingressos, que és una funció que dependrà del número de bicis que faci. D'acord? I és 200x més 150y. D'acord? 200 euros per cada bici de muntanya més 150 euros per cada bici de passeig. Per tant, aquesta és la meva funció d'ingressos. D'acord? Primer exercici, determinar la funció objectiu. Aquesta.
D'acord? Les restriccions, aquestes. La regió factible, l'hem de dibuixar. D'acord? Va, doncs vaig a dibuixar-la. Primer dibuixo els meus eixos coordenats. Fixeu-vos que, per què no els faig centrats? Doncs perquè la meva regió factible és quan la X és positiva i quan la Y és positiva. Per tant, jo ja sé que viurà en el primer quadrant. No té sentit dibuixar més enllà del primer quadrant perquè no, la regió factible està aquí. D'acord? Per tant, aquestes dues, la X més gran igual que 0 i la Y més gran igual que 0, m'estan dient això, la X més gran que 0 i la Y més gran que 0. M'estan dient això. D'acord? Per tant, aquestes dues ja és això. Ara he de dibuixar les altres. Bueno, doncs per dibuixar aquesta, vaig a dibuixar aquesta... Perdó. Aquesta la dibuixaré en blau. Hosti, quin blau, que s'ho carrega tot. Doncs va, en verd, aquesta. Aquesta la dibuixaré en verd, d'acord? Per tant, agafo color verd. Em vaig aquí baix. X més 2Y. X més 2Y igual a 80. Perquè primer vull dibuixar la igualtat. D'acord? Busco 3 punts. Ho podeu posar així o podeu, vull dir, ho podeu posar en forma implícita, com vulgueu. Eh? Si la X és 0, la Y és, aquest 2 passa dividint, 40. D'acord? Si la Y és 0, la X és 80. D'acord? Vaig a buscar un de més. Si la X és 20, per exemple, ja veieu que aquest 20 me l'invento perquè m'estan donant coses de 80, 40, bueno, doncs 20, un entremig. D'acord? Si la X és 20, faig els càlculs a part, eh? Però bueno, vull dir que si això és 20, aquest passa restant, 2Y igual a 60, Y és 30. D'acord? Sí? O sigui, faríem així aquests càlculs. Molt bé, ara fixeu-vos que conscientment no he posat, no he numerat els eixos. Per què? Perquè si aquí començo 1, 2, 3, 4, quan miro el que he de dibuixar un 40 i un 80, doncs ja està, doncs ben cagat. D'acord? Per tant, el que he de fer és dibuixar que cada partició d'aquesta vagi, no? Per exemple, puc fer, si faig 10 en 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, ja m'anirà bé. D'acord? Per tant, cada dos... i aquest, bueno, aquest, perquè veieu que no importa, 10, 20, 30, 40, 50, 70, d'acord? Puc fer que aquests vagin de dos en dos i aquests d'un en un, d'acord? O sigui, la graduació de cada eix pot ser diferent i a vegades és convenient perquè de vegades la X està designant una producció de motos i la Y és una producció de camions i els camions no en construiràs gaires, però de motos construiràs moltes, d'acord? Per tant, pot ser doncs, que els eixos vagin diferent. Ara vaig a dibuixar el verd. Dibuixo aquests 4 punts. D'acord? El 0, la X0, la Y40, aquest, la X80, la Y0, aquest d'aquí, i el 2030, que és aquest d'aquí, i que jo espero que estigui alineat, i efectivament està alineat. Torno a insistir, no caldria calcular un tercer punt, però jo crec que va bé tenir el tercer punt. D'acord? Per tant, dibuixo la meva recta, i ja està. D'acord? Clar, ara he dibuixat, no he dibuixat la regió, he dibuixat la frontera. D'acord? No ho he dit, però a vegades aquestes fronteres, si no fos
si no fos amb la igualtat, el que fem és, en comptes de dibuixar una recta així sòlida, el que fem és discontínua. Clac, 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 clac. I discontínua vol dir no estic agafant aquests punts. És com si agaféssim un interval obert. Vale? Ara he de saber si agafo els punts de dins o els de fora. O sigui, tots aquests d'aquí, totes d'aquí dalt o totes d'aquí sota. D'acord? Com ho faig això? Doncs agafo un punt. Quin punt agafo? Cony, el 0, 0. D'acord? I comprovo si compleix aquest... Quin ha de complir? Ha de complir això, eh? Més 2y ha de ser més petit igual que 80. D'acord? Per tant, el 0, 0 compleix o no? 2 per 0 és més petit que 80? Sí, eh? Per tant, quina és la meva regió? Aquesta. D'acord? Quin sentit té això? Què m'està restringint això? M'està restringint de que, per exemple, jo, si només volgués fer bicicletes de muntanya, com a molt puc fer 80. Per què? Perquè les bicicletes de muntanya fan servir un quilo d'acer i tinc 80 quilos d'acer. Per tant, com a molt puc fer 80 bicicletes de muntanya. D'acord? Clar, el que m'està dient és, per exemple, aquest és el 40... 40 i 40, no? 40 i 40 seria aquest. Sí? 40 i 40. Puc fer 40 de cada? Doncs el que t'està dient és que si fas 40 de cada, d'acer faràs servir 40 quilos, 80 per les de passeig, i estàs gastant 120. I no tens 120 quilos d'acer. Per tant, el que t'està dient és que no pots fabricar mai 40 i 40 per la restricció que m'està donant d'acer. D'acord? És el que estic dient. Molt bé. Ara agafo la restricció aquesta. Aquesta que la farem en taronja. D'acord? Vaig a dibuixar aquesta restricció. Bueno, doncs agafo aquesta restricció. Anem cap aquí. És la 3.2.120. D'acord? Poso la igualtat. Taula de valors. Quan la X és 0, això val 60. Quan la Y... Fixeu-vos que és molt fàcil posar aquests al 0, perquè a més és on te talla aquí i on te talla aquí. Per tant, aquestes pràcticament sempre les posarem. De vegades surten decimals i no agrada, eh? Però aquestes són molt, molt habituals. Si això és 0, la X és 40. 3 per 4, no? 12. D'acord? I ara doncs, vaig a posar un més. Per exemple, si la X és... Bueno, si la Y és 40, no podré... A veure. Ara m'he d'inventar un punt que no em surti decimals, eh? Però és igual. Busco el 20, per exemple. Si la X és 20, 3 per 6, 60, d'acord? Si, ho faig en petit, si voleu. Eh? Si la X és 20, això d'aquí és 60, aquest 60 passa aquí, 2Y igual a 60, Y igual a 30. D'acord? Per tant, he de buscar el 0,60, en taronja, buscaré el 0,60, el 40,0 i el 20,30, que el que fa és confirmar, bueno, que a més tinc això d'aquí, d'acord? Dibuixo. Va. Hem anat. D'acord? I quines solucions agafo? Aquesta part de dalt o la part de sota? Doncs clar, busco el 0, 0. Si compleix, el 0, 0, doncs 0, 3 per 0 més 2 per 0 és més petit que 120. Per tant, compleix i agafar aquesta part aquí. D'acord?
Ja no tinc més restriccions, ja les he dibuixat totes. Per tant, quina és la meva regió factible? Doncs aquest quadrilàter d'aquí. La meva regió factible és això d'aquí. Això dic que quan esteu dibuixant a la selectivitat, diu dibuixa-la, eh? Vull dir que marqueu quina és la regió factible i ho dieu, eh? Per tant, fixeu-vos que si, per exemple, aquest fos un més gran igual, m'hagués sortit aquesta part de dalt. Si aquest taronja m'hagués sortit aquesta part de dalt, la regió factible seria això d'aquí. D'acord? Perquè són les que compleixen totes les fletxes. O si aquest m'hagués sortit per dalt, seria aquest trosset d'aquí. Per tant, clar, depèn de quines restriccions teniu, surt una cosa o surt una altra. El normal és que surtin, si estàs buscant un màxim, el normal és que surtin tancades. Però podrien ser infinites. Eh? Si, per exemple, tingués aquest cap aquí i el verd també cap aquí, quina seria la meva regió factible? Seria tot això. Tot això d'aquí, fins aquí, perquè la X ha de ser. Seria tot això cap aquí, cap al... No, cap a infinit, seria infinita, s'obriria contínuament. Podem trobar d'aquestes regions factibles, però serà quan ens demanin un mínim. És a dir, pots construir tot el que sigui? No, però jo el que vull és minimitzar, d'acord? O sigui, buscar un mínim. En els casos de màxim, sol ser una regió factible tancada. Vale. Per tant, fer això, que ja és feina, val 1,25 punts. És una misèria, eh? Jo us hi dic perquè quan trieu els exercicis, aquest m'ha estat un bon rato i al final m'ha comptat 1,25. I segurament qualsevol problema de buscar una recta tangent també me donarà un punt. I buscar una recta tangent són dos línies. ¿Vale? És a dir, sí que és veritat que aquests són fàcils, però bueno. Diu el segon, calculeu quantes bicicletes de cada tipus s'han de fabricar per tenir el màxim de benefici. Clar, jo puc fabricar, podria fabricar qualsevol punt d'aquests. Puc fabricar 0 i 0, però no tindré benefici. Puc fabricar 40 d'aquestes i cap de passeig. No? Al revés, 40 de passeig i cap de mountain bike o de muntanya. O puc fer 40 de muntanya i cap de passeig. O qualsevol altra que estigui entremig. D'acord? Llavors, què és el que em diu? Doncs el que diu el teorema és que el màxim i el mínim l'agafaré o aquí, o aquí, o aquí, o aquí. D'acord? Per tant, jo el que he de fer és posar noms als vèrtexs, d'acord? I calcular-los. Clar, algú me podria dir, però pel dibuix jo ja veig que aquest... Si són aquests... No només pel dibuix, és a dir, aquest, el D, jo puc dir que és el 40, 0. I l'A que és el 0, 0. I el B també puc dir que és el 0, 40. D'acord? Entre altres coses, perquè els tinc a la... O sigui, el 40, 0, el tinc aquí. El tinc a la llista de valors. D'acord? I el 40, 0, ho he fet bé, 40, 0, aquest és el 0, 40, ah, sí, i aquest. Aquests els he calculat, els tinc a la... Llavors aquest, algú me'n podria dir, ja, però jo ho veig que aquest és el 20, 30. Perquè he fet un dibuix collonut i ho veig superbé. No serveix, no serveix. És més, per molt collonut que sigui el dibuix, si fos 21, tu veuries si sí que és un 20 o és un 21? No es veu massa bé, d'acord? Per tant, a simple ull, hi ha alguns que sí que el pots, perquè a més els tens calculats aquí, però els altres no. Els altres, aquest, per exemple, s'ha de justificar, d'acord? Per tant, com calculem el C? Càlcul del vèrtex C. Bé, ens hem de fixar
El verd, ai, el C, és la intersecció del taronja amb el verd. Per tant, és la intersecció d'aquesta recta amb aquesta recta. I la intersecció, com trobo jo la intersecció de dues rectes? Fent el sistema. D'acord? Per tant, el que he de fer... Doncs i igual a 80, 3x més 2i igual a 120. He de fer aquest sistema. D'acord? Com resolc aquest sistema? Com us doni la gana, però si voleu, per veure que no m'he equivocat, també ho puc fer amb la calculadora. D'acord? Menú. Això sí que ho heu de justificar, eh? Però vaja. Equació, sistemes d'equacions lineals, 1, dues incògnites, i llavors faig 1, 2, 80. A més, ja sé el que m'ha de donar, perquè el dibuix ho he vist força clar. 2, 120. I el dibuix em diu 20, 30, no? O sigui que x igual a 20, y igual a 30. D'acord? Que fixeu-vos que jo ja havia pel dibuix, si l'heu fet prou bé... Clar, penseu que a la selectivitat són fulls en blanc. Per tant, això, aquest quadrícula no la teniu. Haureu d'anar amb el vostre regle graduat, que es vegi més números, sobretot no us l'oblideu, i escriure i graduar vosaltres. És a dir que el veure-ho bé amb el dibuix sempre tindreu un dubte. Aquí ja et dic, paper quadriculat és senzillet. Bueno, com faríem aquest? Bueno, doncs faig aquesta menys aquesta, d'acord? Faig una reducció, 3 menys x, 2x, 2i menys 2i se'n va, 120 menys 80, són 40. D'acord? Per tant, la x és igual a 20, i quan tinc la x substitueixo, per exemple, aquí, 20 més 2y igual a 80, 2i igual a 60 i igual a 30. D'acord? Per tant, el meu punt C és el 20-30. D'acord? Molt bé, ja tinc tots els punts. Ara els escric. Vinc aquí, l'A, el B, el C i el D. Mirem, quin és l'A? L'A és el 0,0. El B és el 0,40. El C és el que he calculat. I el D és el 40,0. Per tant, el màxim i el mínim l'agafo amb aquests vèrtexs. Bé, doncs només he d'agafar la meva funció objectiu, que la recordem, la meva funció objectiu era 200 euros per cada bici de muntanya més 150 euros per cada bici de passeig. D'acord? Llavors he de calcular quant val la F aquí. Quant val la F de 0, 0? Doncs 0, 0, 0. Evident. Si no construeixo res, no guanyo res. Què passa si faig 40 bicis de passeig? Doncs que guanyo 40. Aquí amb la calculadora, si voleu, també podeu fer servir una funció objectiu. Fixeu-vos, 200x més 150y. D'acord? També ho podeu fer així. Apreteu el calc i diu la x. La x és 0. I la Y, ah, té l'N, té l'N. És que no t'havia entès. Un segon, eh? Ara no sé si està gravant o no. Bé, llavors, aquest, en el 0, aquí fixeu-vos que a la calculadora... I ara per què no me surt el ratolí? A la calculadora, quan jo li dono el calc, el mateix, em diu, quant val la x? 0. Perdó. Quant val la x? Li dic que val 0. Perdó, ara. I quant val la y? La y 40. Quan baixo... Per tant, em diu que això guanyo 6.000.
Quant val f de 20, 30? Que és igual, que puc fer 0, no? 150 per 4 és el mateix, eh? Doncs torno a apretar el calc, la x és 20, baixo, entro, la y és 30, 8.500. D'acord? I finalment, torno al calc, si faig 40 de muntanya i 0 de passeig, guanyo 8.000. D'acord? Llavors, quin és el màxim? Doncs aquí, que, si és que ja, ara és comparar. Quin és el mínim? Doncs aquest. D'acord? Sempre s'agafa el màxim i el mínim. Sempre s'agafen els dos en els extrems. Per això, quan ho fem en funcions, doncs funciona igual. O el tinc en un extrem pel mig, d'acord? O tinc un extrem local, o l'agafo en els límits de fora. Doncs aquí és el mateix, d'acord? Els límits de fora seria això, d'acord? Per tant, el que veig és això, que la meva recta, els meus guanys és una recta que va així, que vaig augmentant cada cop més, i clar, l'últim punt on tinc més beneficis és aquest d'aquí. D'acord? Per tant, el màxim s'aconsegueix fabricant vint bicis de muntanya i 30 de passeig. D'acord? I guanyarem. Uipa! Vull guanyar molt jo. D'acord? Aquests euros. Sí? D'acord? Llavors, Raúl, una pregunta. digues. Que para justificar los vértices, Sí. solo tenemos que justificar con el sistema cuando se cruzan las dos rectas en el plano y los otros no hace falta justificarlos con sistema, ¿no? Sí, Como los hemos exacte. calculado. De fet, fixa-t'hi que si tu volguessis fer un... Sí, però fixa-t'hi que si volguessis fer un sistema, què faries? La taronja, quan la Y és 0, no? Sí. La taronja, quan la Y és 0. Vull dir, no l'has de justificar perquè d'alguna manera ja ho has calculat, això. Vale, D'acord? I vale. aquesta és la mateixa. Aquest seria la verda quan la X és 0. D'acord? És a dir, quin sistema me sortiria aquí? Em sortiria el sistema que em sortiria aquí per trobar la B. Aquí ho faré aquí. D'acord? Seria X més 2Y igual a 80 amb la recta aquesta d'aquí, que és la X igual a 0. I faries aquest sistema. Però bàsicament m'estàs dient quant val això quan substitueixo la X per 0. És això d'aquí. D'acord? Per tant, d'alguna manera ho tens, ho dic. Si tu tens temps i tal, millor justificar-lo fent totes les interseccions possibles. D'acord? Però si vas per feina i te vols estalviar algun punt, d'acord? És a dir, l'altre dia la Clàudia em preguntava, si ja ho veig en el gràfic, m'ho puc estalviar? Sí, te pots estalviar aquests que són molt clars, però aquest que no està tan clar no te'l pots estalviar. D'acord? Per tant, si us falta temps, us estalvieu aquests perquè d'alguna manera ja estan calculats, però si no, no, bueno, s'ha de fer amb sistema. Vale? Bé, doncs aquest és el primer tipus de problemes que es poden trobar amb enunciat i context. Vale? Vaig a buscar un altre que no sigui amb enunciat i context. Bueno, el teníem aquí, no? Perquè era un de Pau del Setembre, aquest d'aquí. D'acord? Aquest d'aquí. Nadal. Molt bé. D'acord? Aquest diu, un for artesà, és a dir, t'està donant l'enunciat, però et diu, bueno, en el gràfic representa els panets integrals i els panets de cereals, d'acord? Per tant, ja t'estan donant part de la feina, d'acord?
a vegades us donen mitja feina i dius, no, no, si m'ho haguessin donat de zero ho sé fer, però així a mitges, doncs no, és millor, és d'agrair, d'acord? Perquè diu, escriure les inequacions que donen lloc a aquesta regió factible, no les tinc. Per tant, he de passar del gràfic, és aquest d'aquí, no? He de passar del gràfic a les inequacions, d'acord? Bueno, com ho fem això? Doncs bueno, jo primer, es fa de manera semblant, eh? Jo primer què he de fer? Vaig a marcar. I cada recta d'aquestes les he de numerar. No? Per exemple, aquesta, dic R1, espera, agafaré un altre color més finet. Aquesta és R1, d'acord? Aquesta li dic R2, aquesta li dic R3, i llavors aquesta i aquesta, o de fet aquesta no restringeix res, però aquesta sí, no? Perquè ho... D'acord? Per tant, aquesta serà la R4. Vale? I ara he de parametritzar aquesta recta. Si voleu, va, R5, i així tindrem un exemple d'una horitzontal, una vertical. Sí? La R5 són verticals. Les rectes verticals sempre són x igual a algo, directament. Per tant, aquesta vertical és x igual a 0. Si jo tingués aquesta vertical d'aquí, seria la x igual a 10. D'acord? Per tant, les rectes verticals, x igual a algo. Les rectes horitzontals, y igual a algo. En aquest cas, aquesta és la y igual a 0. D'acord? Per tant, les rectes és aquesta. I ara, com per exemple, com calculo la recta R1? La R1 escalen dos punts. D'acord? Per fer l'equació d'una recta necessito dos punts. Dos punts d'R1, evidentment. Doncs agafo aquest, per exemple agafo aquest. Aquest punt que serà, que si jo ho veig pel gràfic, el 6,6. D'acord? Per tant, he de fer una recta que passa pel 0,0 i pel 6,6. D'acord? Tinc diverses maneres de calcular l'equació d'una recta. D'acord? Per calcular l'equació d'una recta, el que puc fer és, la primera manera, pel pendent. D'acord? Qui és el pendent? El pendent és l'increment de x, d'y, partit per l'increment de x. La diferència de les y, partit per la diferència de les x. 6 menys 0, 6. 6 menys 0, 6. D'acord? El pendent és 1. Per tant, la meva recta és y igual a 1 per x més n. I com calculo aquesta n? Doncs fer-la passar per qualsevol d'aquests punts. Per exemple, per aquest. Perdó. 0 és igual a 1 per 0 més n. N igual a 0. D'acord? Per tant, la meva recta, la R1, és la y igual a x. Cosa que no calia fer tanta tonteria perquè és la que travessa el primer quadrant, la R1. D'acord? Per tant, aquesta ja sabem que és y igual a x. Vale? Molt bé. La R2. La R2 passa pel 10, 0 i hem de buscar, no, clar, no busqueu coses aquí, aquest que és molt clar, no? Aquest punt d'aquí és molt clar, que és el 4, 12. D'acord? Per tant, 4, 12 i 10, 0. La R2, el 4, 12, que és aquest d'aquí, i el 10, 0. D'acord? Ho puc fer per pendents o també ho puc fer resolent un sistema. D'acord? Jo sé que la meva recta tindrà aquesta pinta. Llavors, la compleix per aquest punt. Per tant, quan la Y és 12, M per 4 més N. I també compleix per aquest punt. 0 igual a M per 10 més N. I trobo la M i la N.
D'acord? Clar, el normal, si jo resto, si faig aquest menys aquest, 12, aquest menys aquest, menys 6m, i aquest se'n va. Per tant, la m és menys 6, menys 12 partit per 6, la m és menys 2. I quan tinc la m, la substitueixo, per exemple, aquí, d'acord? Me queda que 0 és igual a menys 2 per 10 més n, per tant, la n és 20. D'acord? Això és una altra manera, o sigui, per pendents o per una altra. Fins i tot hi ha una tercera manera, que és, aquí ja és nivell expert, que és mirar directament del gràfic, mirar quin és el pendent. Aquí necessito que no tinc tant de pols com per fer... D'acord? El pendent seria quan jo camino un, o, perdó, quan jo camino dos, baixo 4. D'acord? Per tant, aquest pendent m'està donant un pendent de menys 2. Vale? Mirant els pendents. Però ja ho dic que després és més difícil de justificar, mirant els pendents, però sí que en un moment donat pots una observació del gràfic, veig que el pendent és menys 2, d'acord? Fins i tot, per exemple, per calcular la R3, anem a fer-ho així, a nivell expert per la R3. A veure, R3, quin és el pendent de R3? Mireu el pendent. Primer, el pendent és negatiu, d'acord? El pendent és negatiu, amb la qual cosa, i quan baixo 2, o sigui, quan camino 2, baixo 2. Quan camino 1, baixo 1. Per tant, aquest pendent és menys 1. D'acord? I a més, veig que passa pel 12. Per tant, l'ordenada de l'origen és 12. És a dir, que la R3 és Y igual a menys X més 12. Simple observació del dibuix. D'acord? Clar, això ja és, vull dir que ja és igual, si aquest el féssiu buscant el pendent o resolent un sistema, també sortiria, d'acord? Per tant, l'R3, observació del gràfic, aquest, d'acord? Clar, què és el que passa? Que observant el gràfic, per exemple, l'R2, jo no puc deduir aquest 20, d'acord? Aquest 20 que he fet d'aquí, d'acord? Sí que podríeu allargar una mica i veure que segurament tallarien el 20, però clar, no ho podeu deduir. D'acord? Llavors, bueno, això són les o sigui, no són inequacions, això són equacions, són les fronteres. Per tant, ara aquí, fixeu-vos, R1. R1 és la Y igual a X. R2. R2. No l'he acabat d'escriure, la R2. Bueno, però la R2 és Y igual a menys 2X més 20. D'acord? Més 2X més 20. I la R3 és la que he fet per observació del gràfic. I finalment tinc la x igual a 0 i la y igual a 0. D'acord? Molt bé. Ara això ja ho he de transformar en inequacions. És a dir, aquí jo li he de posar un més gran igual o un més petit igual. D'acord? I com ho faig això per buscar si és més gran igual o més petit igual? Doncs ara anem al pas invers. Vaig agafar un punt que jo tingui molt clar que estan a l'interior. No agafaré un punt d'aquí que està a la frontera. Vaig agafar el 6,2, que no tinc cap mena de problema en saber que el 6,2 pertany. D'acord? Per tant, el 6,2 ha de complir totes les equacions. Totes les inequacions l'ha de complir el 6,2. Per tant, jo aquí comprovo
amb el 6... He posat? Sí, sí, el 6-2. El 6-2, comprovo amb el 6-2 que hi pertany. D'acord? Llavors, fixeu-vos. I X. I ara aquí què li poso? Un més gran o un més petit? Va, vaig a comprovar. El 6, 2. 2 i 6. El 6 és més gran que 2 o el 6 és més petit que 2? El 6 és més gran que 2. Per tant, aquesta és així. Vale? Tornem. Aquest d'aquí. Y, què és respecte a menys 2x més 20? Bueno, doncs vaig a mirar què passa en el 6-2. Què li passa en el 6-2? En el 6, quan aquest és 6, aquest és 2. Per tant, aquí tinc menys 12, menys 12 més 20, 8. El 8 és més gran que el 2. Per tant, això és un més gran. D'acord? Aquesta d'aquí, y respecte a menys x més 12. El 6, 2. El 6, 2. 12 menys 6, 6. I el 6 és més gran que 2. D'acord? Clar, aquests, tots aquests, com que van cap a baix, d'acord? D'alguna manera, ja en lliga que sigui això. D'acord? I finalment, la x... La x ha de ser positiva perquè va cap aquí, la y ha de ser positiva perquè va cap aquí. D'acord? Però igualment, la x què és respecte al 0? Doncs si la x és aquesta, la x és més gran que 0. I la y, el 2 també compleix, la y és més gran que 0. D'acord? Per tant, el conjunt d'inequacions que demana el problema és aquest d'aquí. D'acord? Deduït de les gràfiques. Escriu les inequacions que donen lloc a la regió factible. I ara em fan una pregunta referent, diu, si els panets es venen a 8 i els de cereals a 10, doncs m'està donant la funció d'ingressos, d'acord? 8x més 10y. Sí? Diu, quants panets de cada tipus cal vendre per obtenir els màxims ingressos? I quins són aquests ingressos? Doncs clar, per fer l'apartat B, he de calcular vèrtex. D'acord? I aquí és el dubte que em deia la Júlia l'altre dia, la Clàudia, perdó. Diu, és que jo ja es veuen bé. He de fer les interseccions de tot? Jo us ho he de dir que depèn del temps que tingueu. D'acord? Si poseu en plan Eric, es veu clar que el gràfic no sé què, doncs, bueno, pot colar, eh? Pel gràfic, anem a posar-li noms, d'acord? Aquest serà l'A, aquest serà el B, el C i el D, d'acord? Pel gràfic, l'A és 0, 0, 0, fins i tot aquest no caldria ni calcular-lo, perquè n'hi ha alguns que són molt evidents. El B és el 6, 6, 6. De fet, el teníem per aquí, 6, 6. L'hem fet servir per calcular... Bueno, de fet, si l'has fet servir per calcular la recta, també pot justificar que no cal calcular-lo. El C és el 8, 4. I el D, que el tenim aquí baix, és el 10, 0. La meva funció de costos i d'ingressos és 8x més 10y. Per tant, per buscar un màxim i un mínim, tan sols he de calcular quan va la funció, si aquesta és la funció, quan va la funció en el 0, 0, si no em ven cap, tinc 0. Si en vinc 6 de cada, 8 per 6 més 10 per 6, 48 i 60, 108. Si en faig 8 i 4, són 8 per 8 més 10 per 4. Això són 68, 64 més 40, 104.
I finalment, f de 10, 0 és igual a 80. D'acord? Per tant, ja ho tinc. I és el màxim? Màxim. D'acord? He comparat i aquest és el màxim. Per tant, el màxim ho tindré quan veig, quan fabrico 6 de cada. És aquest d'aquí. Quan fabrico 6 de cada. Fabricant 6 de cada. Els màxims. Beneficis de 108, 108 euros són. A llegir una mica. 6 euros, 10 euros, sí, 108 euros. 108 euros. D'acord? Llavors, hi ha vegades que, això d'aquí, que ja et donen les inequacions i la funció, per tant, seria fer aquesta última part, o hi ha vegades que només et donen el gràfic i et diuen quines has de construir, que seria aquesta part d'aquí. A partir del gràfic, triar. I aquest, a més, te fa, un cop has trobat la regió o les inequacions, trobar una funció de costos. I ja està. Això era... Això, bàsicament, això és la teoria i ara aquí és practicar, practicar, practicar. Ah, sí, hi ha una cosa que no he dit. Què passa si aquí me surt també... Aquí no ho he comprovat. A veure... Sí, 8 per 8... Sí. Què passa si aquí m'hagués sortit un 108 també? Què és passat? On està el màxim? Aquí o aquí? D'acord? Si es troba el màxim o el mínim en dos vèrtexs, t'està dient que no només aquests dos, no? No només el B i el C són màxims, sinó que tot aquest segment que uneix B i C seria la solució. Per tant, la solució és un vèrtex, però si s'agafen dos vèrtexs, també s'agafa en tots els punts que uneixen B amb C. O sigui, jo agafaria un punt d'aquí al mig i també seria solució. D'acord? O sigui, que només amb aquesta petita puntualització, que si s'agafen dos vèrtexs, s'agafa... Això fins i tot crec que el podríem posar aquí. Sempre s'agafen amb un vèrtex. I aquí jo podria afegir. Si s'agafen amb dos vèrtexs, llavors tot el segment que els uneix és solució. D'acord? O sigui que seria un afegit de dir, va, s'agafen un vèrtex, però què passa si l'agafen dos vèrtexs? Llavors, tot el seu segment també ho és. I la solució seria aquesta, escrita així, el segment que uneix els vèrtexs A amb B. I, bueno, i a partir d'aquí, quan faci algun exercici més, doncs ja veieu quins són els dos tipus que us poden sortir i el per què. Teniu alguna cosa més? Algun dubte? Els que...